denominació... La Festa de l'Avellana ha tornat a reconèixer trajectòries que han contribuït a promocionar aquest fruit sec i a posicionar-lo en un lloc destacat. I és que des de la DOP Avellana de Reus asseguren que encara falta promoció perquè els ciutadans coneguin el valor d'aquest producte i l'apreciïn com es mereix. Ens falta promoció, ens falta que la gent conegui la que és l'avellana, conegui el que costa fer l'avellana i entengui que és un aliment molt preciat i un aliment molt bo. Llavors, en Pic conegui això, estimarà el que significa l'avellana i estimarà el que significa que hi hagi pagesos i pageses que conreïn l'avellana al Camp de Tarragona. En el marc de la Festa de l'Avellana s'ha fet l'entrega de premis de la denominació d'origen protegida, un acte conduït pel periodista Xavier Grasset. És important reconèixer una feina llarga, sostinguda en el temps, que dona característica al nostre territori, al nostre paisatge, a l'Avellana. I fa molts anys segurament que hauríem d'estar fent aquest reconeixement, benvingut sigui en el moment en què es fa, no? Les distincions s'han dividit en diferents categories. En l'àmbit de la comunicació s'ha premiat la cuinera i escriptora reusenca Mariona Quadrada. En l'àmbit del turisme i la gastronomia s'ha reconegut la professora i escriptora Fina Anglès, tot i que no ha pogut assistir a l'acte. El premi científic s'ha atorgat a Joan Gamundi, especialista en el cultiu de l'avellaner, i el d'empresa i innovació ha estat per al forn Cisterer. Finalment, la menció honorífica ha estat pel grup de música Els Pets i en concret per la seva cançó Menja avellanes, publicada per primer cop el 1992. La lletra tampoc és que sigui molt reivindicativa, és una cançó alegre per ballar i té un punt friqui la lletra, fins i tot si m'ho deixes dir, no? Per tant, no estava destinada a encapçalar cap lluita, però després la Unió de Pagesos se la va fer seva. I recordo que sempre deien, porta un caset, nen, porta un caset, per posar-ho a les manifestacions i a les assemblees. L'entrega de premis ha servit per posar el punt i final a una jornada dedicada al sector de l'avellana. Va ser un hit que ens va remoure.